Continuem parlant d'economia. Avui és dijous, per tant, toca secció d'economia amb la Neus Bartola. I Neus, avui parlem dels bitcoins. Un sector, Marc, que malgrat que va néixer fa 10 anys, continua sent bastant desconegut per a la majoria dels mortals. De fet, el bitcoin va néixer com una via alternativa al sistema financer tradicional. El bitcoin va ser, com dèiem, la primera criptomoneda, però actualment val a dir que n'hi ha més de 100.000 i totes elles suposen una inversió total de més de 2,1 bilions d'euros. Perquè ens fem una idea, equivaldria al doble del PIB d'Espanya en un any. Anem a veure ara algun dels reculls d'aquestes criptomonedes que dèiem, perquè com veiem la Bitcoin continua sent la líder, continua sent la primera, però n'hi ha unes altres. Aquí veiem un recull de les 6-7 primeres. I en els últims mesos val a dir que aquestes altres, per exemple aquesta segona que veiem, fins i tot ha crescut més en els últims mesos del que ho ha fet el mateix Bitcoin. El que està clar és que el Bitcoin és el que coneix tothom, però sí que la meva opinió és que en els futurs anys el bitcoin perdrà una mica el seu valor perquè té una sèrie de deficiències. Al final hem de pensar que és la primera que es va crear, vull dir, fa molts anys, i que les noves criptos que estan naixent, tot això ho tenen solucionat. Per tant, és veritat que en els següents anys hi hagin altres criptos que guanyin terreny davant del bitcoin. Per exemple, l'Ethereum, que és la segona més important, diguéssim, ja ha guanyat una part de la quota de mercat al bitcoin. Per molt que estigui al bitcoin, diguéssim que l'Ethereum ha pujat més del que ha pujat el bitcoin. Per tant, si comparem les dues, està guanyant, diguéssim, més poder. El que està clar és que les criptomonedes estan vivint una autèntica època daurada. Fixem-nos ara en aquesta dada, perquè si veiem aquesta evolució i ens fixem justament en el pic que tenim aquí dalt, aquest suposa el que va registrar el bitcoin el passat 13 d'abril del 2021, que va obtenir el seu màxim històric. En total, 64.600 dòlars, que equivaldrien aproximadament a uns 53.000 euros. De fet, si parlem d'aquest últim any, des que va arribar la pandèmia, el valor del bitcoin s'ha multiplicat per 10 en només un any. Per tant, el bitcoin ha passat de cotitzar 6.000 euros a més d'aquests 50.000 que ara dèiem. Però després d'aquests màxims històrics, de fet, aquí ja veiem que torna a baixar la corba, el bitcoin va patir una caiguda del 30%, uns moviments econòmics que van canviant constantment, i de fet aquí ho veiem en directe, com en sec ho veiem en verd perquè pugen, sec ho veiem en vermell, i són unes dades que canvien tan ràpid que això en el sistema financer tradicional doncs és impossible de veure. Perquè ens fem una idea, en els anys bons de l'IBEX 35, per tant de la borsa espanyola, en un any, diguéssim, l'habitual és que pugi entre un 5 i un 8% anual. Amb el bitcoin això ho podem aconseguir en un dia. El bitcoin s'ha multiplicat per 10 en 6 mesos, això a la borsa seria impensable, o sigui, bueno, crec que no ha passat mai. Igual que ha pujat moltíssim, després d'aquest 55 va baixar recentment fins als 38, que és una baixada d'un 30% en un cap de setmana pràcticament, i ens ha semblat normal. Per tant, la gran pregunta ara és una bona idea invertir en bitcoins? Doncs bé, segons ens explica el nostre expert d'avui, si coneixem els pros i els contra d'aquesta criptomoneda, doncs no seria una mala idea. Com a inversió, diguéssim, com a reserva de valor, i com a inversió especulativa, és magnífica. Sempre i quan tothom sigui conscient de que pot guanyar moltíssim o perdre moltíssim. Per tant, la gent que inverteix com a tal no ho fa per després comprar-se un Tesla amb bitcoins, ho faràs amb euros, sinó que la gent que ho fa en aquest cas és directament per, diguéssim, tenir aquesta reserva de valor i, per tant, com una inversió, igual que tu inverteixes en borsa o en renta fixa, doncs ara inverteixes en bitcoin, diguéssim, com a actiu. Per tant, això fa que el preu pugi molt o baixi molt. Per tant, el que està clar és que cada vegada són més els inversors que busquen una via financera alternativa per multiplicar els seus estalvis.